Me'n vaig a l'òpera a sentir la Bohème, una de les meves preferides. Avui és funció de gala i per això m'he vestit d'aquesta manera. Està bé, no? De fet, a mi m'agrada més vestir-me d'esport, però a vegades cal sacrificar la comoditat per respondre a certs convencionalismes que, de fet, ningú no sap en quin moment van ser creats, ni qui els va fer, ni per què. Però, sigui com sigui, les coses són així. Perdó un moment. Sí? Ah, hola. Sí, molt bé. Sí, ja ho sé que l'estrenen avui. Bé... Home, és que pensava en l'òpera. 2 entrades. Bé, com vulguis, d'acord? Entesos, mai tant. Això. D'aquí 3/4? Bé, d'aquí 3/4, doncs, D'acord. Fins ara. Ja la faran en un altre moment, la Bohème, ja la tornarem a veure. Una obra de teatre estrenada avui, bé val canviar de plans. I trobar-se amb una bona amiga, també, tot s'ha de dir. El que passa és que caldrà canviar de decorat. Un altre decorat, un altre atrezzo. Ja se sap, les coses són així. De fet, a la ciutat passen aquesta mena de coses. Hi ha moltes activitats. Gent de tota mena, vestida d'una manera, vestida d'una altra. Estrenes d'obres d'avantguarda, música clàssica. És així. I és per això que resulta tan atractiva. I per això la gent s'hi concentra de la manera que s'hi concentra. Un niu de personales. Vet-ho aquí. La majoria dels animals fan caus, construeixen nius per a protegir-se del mal temps i dels depredadors. Caus per a individus sols o famílies reduïdes, caus col·lectius en el cas dels animals socials on habiten milers d'individus, cadascú amb el seu rol. Caus agençats en un forat sota terra o parats sense gaires manies en un estri de laboratori. Així, per a aquestes formigues, aquest tub de vidre és una bona galeria de circulació que els permet traginar còmodament els seus ous i les seves larves. Semblantment, aquesta càpsula és el món exterior al niu. I és que, què vol dir artificial a l'hora de construir un niu? Doncs no gran cosa. Aquests habitatges humans estan més a prop del cau a sota terra que del niu de laboratori, i això, no obstant, són ben artificials, fets per l'enginy d'un mamífer espaviladíssim. Són caus humans proveïts de llum elèctrica i antenes de televisió, entranyable romanalla d'un trogloditisme que aviat dona pas al niu humà per antonomàsia, la casa. Cases modestes i aïllades o bé cases sumptuoses de la vella Mediterrània, fixació arquitectònica de les necessitats i costums dels éssers que les habiten. Escales i porxos, cambres i corredors, vida humana mediterrània, freturosa de patis ombrívols i d'aigua de pou o de cisterna. Caus que s'agrupen els uns amb els altres per la tendència social de l'espècie humana. Caus que fan pobles, nuclis de cases estintolades, blanc i blau mediterranis. Que fan pobles o bé grans ciutats, cataus immensos per una població humana enorme i carregada de rols socials i de desig d'espai personal agençat, de casa, d'habitacle, de cau. Nius que es verticalitzen, a San Francisco o a la ciutat del Cap, tant se val, en cerca d'un espai cap amunt que ja manca cap enllà. Però a dalt de tot, o arran de terra, l'artífex del cau i alhora el seu habitant és l'espècie humana. Els caus de l'home, agrupats en ciutats, els vehicles amb què s'hi desplaça, no són un simple munt d'artefactes. Vehicles, homes i habitacles s'integren en un sistema organitzat, en un sistema urbà sotmès a regles i a lleis. Hi ha regles i pactes per a la regulació del trànsit, per a la identificació dels objectes, de les persones i dels edificis.
és un joc convingut de senyals, de colors i de rètols plens de significat. I també hi ha les regles ecològiques, perquè, com acabem de veure, la ciutat és un sistema sorgit de la biosfera. Un sistema que es pot estudiar en termes ecològics, igual que ho fem amb el niu de les formigues dins del bosc o amb el catau del talpó al mig del prat. Prenguem el cas de Barcelona. Per començar, hi arriba la radiació solar. Una part és reflectida, mentre que la resta escalfa els edificis i les estructures urbanes, els quals acaben emetent radiació infraroja. El cas és que, a causa de la seva superfície complicada, plena de racons, la ciutat actua com una trampa d'escalfor. La seva temperatura mitjana és un 2 o un 3% superior a la dels voltants. Hi arriba també aigua de pluja. Una part d'aquesta aigua és retinguda o eliminada per la ciutat, però una altra retorna a l'atmosfera per evaporació. La ciutat, doncs, modifica el clima, el fa més calorós i més humit. La ciutat consumeix oxigen. El necessiten els seus habitants i els seus motors, que, per altra banda, expel·leixen grans quantitats d'anhídrid carbònic. Les combustions generen també contaminants, de manera que la ciutat queda dins d'una bombolla d'aire calent, humit i contaminat. Per terra entren a la ciutat els aliments, les matèries primeres i l'energia. I també per terra surten de la ciutat productes manufacturats, escombraries i aigües residuals. Aquestes entrades i sortides, aquest intercanvi tèrmic i gasós, constitueix el metabolisme propi de la ciutat. L'energia és el motor del metabolisme urbà. Les plantes productores d'energia elèctrica i les seves línies de transport, els punts de distribució de gasolina, són fonamentals. Els aliments i els materials arriben a la ciutat i en surten gràcies al sistema de transport. Ja es veu que el transport de recursos és un dels trets singularitzadors del metabolisme urbà, incapaç d'obtenir i d'eliminar in situ tot allò que necessita o transforma. Com tot organisme, la ciutat genera residus. Les clavegueres recullen els de natura líquida, així com les aigües de pluja, mitjançant una xarxa subterrània de canals. Són les brutícies secretes de la ciutat. O no tan secretes, perquè les depuradores han de mostrar-les tard o d'hora. Això, si n'hi ha, car massa sovint aquesta aigua bruta va als rius o al mar. Tal com passa amb les deixalles sòlides, no sempre tractades adequadament. Tot plegat fa que una gran ciutat tingui influència sobre un territori extens. Centrem-nos en el cas de Barcelona. Per començar, les vies de transport, com autopistes i carreteres, ferrocarrils, línies aèries i marítimes, hi conflueixen provinents d'una ampla perifèria. Altrament, la ciutat beu, de manera que el seu sistema d'abastament d'aigua ha de xuclar els recursos dels rius de la rodalia. I la ciutat també menja. Barcelona menja productes agrícoles de camps immediats o molt allunyats, consumeix peix mediterrani i també peix fresc cantàbric. Per funcionar, la ciutat necessita energia. Energia que és fornida per centrals hidroelèctriques i termoelèctriques situades arreu del rerepaís, o bé gas natural que arriba d'Algèria i tanmateix és després redistribuït. I tantes altres coses encara servides per la xarxa de transport. Així que la ciutat condiciona l'estructuració del territori que l'envolta. Ho fa Barcelona, ho fa Madrid, ho fan totes les grans ciutats que, en el cas representat, són urbs del món mediterrani amb més de 500.000 habitants. I a més de Lisboa i Alger, de València, Sevilla o Màlaga, de Tolosa de Llenguadoc o de Saragossa, també ho fan les ciutats més petites, com Palma, Alacant o Perpinyà. De fet, els països s'organitzen en funció de les ciutats, consumidores de tota mena de recursos, productores de molts béns i serveis per a tothom. La població humana ha crescut exageradament en el darrer segle. De 1.000 milions que eren fa només 100 anys, ara som 6.000 milions. En un segle ens hem sextuplicat. Però això no és tot. La població, que abans es distribuïa de forma més o menys uniforme per tot el territori, ara es concentra a les ciutats, que per altra banda són cada vegada més grans, cada vegada més poblades. Veiem com una població que creix
d'aquesta manera, seguint la línia violeta, que ja creix molt de pressa, es concentra en les ciutats que s'incrementen d'aquesta manera, és a dir, més intensa encara. I si tenim compte de les poblacions grans, hem de resseguir aquesta línia de color blau cel, que puja més de pressa encara. I si encara ens fixem en les grandíssimes poblacions, en les grans metròpolis, aleshores hem de representar el creixement urbà amb aquesta línia de color blau més fosc, que és, com es pot veure, enorme, molt forta, molt intensa. De manera que, com mostra aquest document, que, per cert, pertany al programa L'home i la biosfera de la UNESCO, el món se'ns fa urbà. Però no totes les ciutats es comporten de la mateixa manera. Hi ha ciutats mortes, ruïnes d'elles mateixes, abandonades en algun moment d'infortuni. Mosaics romans, que ja no trepitjarà ningú, poblacions gregues i més tard romanes, fòssils preciosos d'un passat que els fou propici. D'altres presenten una jove vellúria que les manté en una infantesa permanent. Fa 5.000 anys que viu gent a Lindos, a Rodes, i continua sent un poblet menut. Algunes coneixen una agradolça decadència, canvis que han abolit una situació puixant anys enrere. Per exemple, el canal de Panamà reduí l'activitat portuària de Valparaíso, tanmateix ciutat molt important encara, la segona de Xile, però amb problemes urbans que el pintoresquisme no pot amagar. I finalment hi ha les ciutats que no han parat de créixer des de fa segles i segles. La populosa Istanbul, turca i otomana des del segle XV, és la mil·lenària Constantinoble romana, hereva d'una Bizanci grega també multisecular, filla del Bòsfor. Seguidora d'Olim, del Cristo de Mahoma, Istanbul sintetitza el món urbà mediterrani. Les ciutats creixen, com els organismes vius, i es carreguen d'anys i d'història. A vegades, els barris medievals romanen somorts al si de les ciutats modernes. És el cas d'aquest Call gironí, romanalla impagable de la diàspora, presència jueva a l'altre cap de la Mediterrània. Però, d'altres cops, la ciutat medieval és encara la ciutat actual, tan actual com les Medines del Magrib, viatge increïble pel túnel del temps. La vida bull a extramurs, a les portes mateixes de la vila. Comerciants i viatgers hi tenen un primer encontre o una darrera trobada. El territori perifèric fa cap a la ciutat, el punt de referència, la porta de tantes solucions. Aquí hi ha de tot. Per exemple, taronges per a la set o, encara millor, aigua quasi fresca servida per l'aiguader ancestral que en vigila cada gota. Herbes aromàtiques, vels negres a la cara encara, rostres carregats d'història. Portes endins, la vida urbana pren tota la seva complexa significació. L'interior de la Medina és el domini de l'art, de la cultura, d'un refinament introbable en l'àmbit rural. Però la Medina, que ofereix les comoditats dels serveis públics, és, sobretot, l'imperi dels gremis. Els menestrals, agrupats per barris, es concentren a la ciutat, on troben de tot, fins i tot sistemes de transport que els du l'energia a porta d'obrador. Vegem el cas del barri del Metall, on llauners i calderers fabriquen i venen la seva mercaderia. Indústria i comerç venen a ser aquí aspectes d'una mateixa cosa.
Com sempre i arreu, l'artista sublima l'artesà. La caldera utilitària esdevindrà, aquí, safata decorativa. Les formes del metall també poden ser adoptades per la fusta. Aleshores, és el cedre dut de l'Atles el que esdevé a la ciutat plafó sumptuós per obra de l'enformador. Són els fusters qui se n'ocupen al barri corresponent, de la mateixa manera que, voltats de fum, els blanquers es dediquen a bullir les pells abans d'adobar-les. El barri dels blanquers és molt espectacular. Les tines d'adobament, tintura i assaonatge del cuir configuren un mosaic de colors i activitats diverses. És la base de la que no pas perquè sí s'anomena marroquineria, l'especialitat històrica dels marroquins. Als terrats del barri s'assequen les pells, s'oreja la llana. El transport ja és cosa de cadascú. Però enmig de semblant batibull, la fascinant Medina troba lloc per al silenci recollit del pati de la mesquita, per al racó tranquil dins de les cases, àmbit reposat insospitable del sorollós carrer Estant. Cau la tarda. Els estornells s'ajoquen en antenes detonants. Per al minaret de la ciutat medieval passen els dies, però no pas els segles. Per a Barcelona sí que han passat els segles, i de quina manera. Carregada d'història, però també de dinamisme, és un exemple de vella ciutat mediterrània plenament inscrita en els temps moderns. En una plana litoral estesa entre dos rius existeix des de fa 2.000 anys. Al segle III albergava només 5.000 habitants, dins d'unes sòlides muralles romanes, però en l'edat mitjana esdevingué la gran capital de la Mediterrània occidental, refeta del decliu romà i de la destrucció islàmica de segles anteriors. Extramurs cresqueren els ravals i la plana litoral també es poblà i amb el temps s'omplí de viles. Totes han estat absorbides de riu a riu per l'enorme creixement experimentat d'un segle ençà. Avui dia, enganxada a altres municipis perifèrics, constitueix una conurbació de 3,5 milions d'habitants. El primitiu poblat ibèric ha esdevingut una gran ciutat. Tot aquest procés queda reflectit en l'estructura actual de la ciutat, fossilitzat en la trama urbana, tal com l'evolució biològica és resseguible en qualsevol espècie actual. En efecte, vet aquí la Barcelona romana, encara amb la creu perfecta de les vies Càrdom i de Comana, la basílica i l'oval de la muralla dibuixat pels carrers que en fan la ronda. Passejant extramurs, apareixen els barris medievals, l'àmbit dels oficis agremiats. Els noms dels carrers ho recorden encara avui i algunes botigues també. Tanmateix, els assaonadors i les seves pells van abandonar aquests carrerons prou temps enrere. L'enrenou de Fes, a només un parell d'hores de vol directe, queda molt lluny en els segles. Però resta el Raval medieval, la barriada menestral i mercantil construïda a extramurs, embrió d'activitats industrials futures. El barri de Ribera amb la seva catedral subsidiària. Apareix el verd, recordatori arbrat d'una vella rambla mediterrània esdevinguda la Rambla. De les últimes muralles resta encara algun baluard, però sobretot l'ombra vivent del seu traçat en un segon circuit de ronda. Part de dins, la Barcelona del 18 i del 19, part de fora, l'Eixample del segle XX.
Vet aquí uns carrers amples i arbrats propis d'una ciutat moderna i les illes de cases octogonals característiques de l'Eixample barceloní. Trama urbana que torna a fer-se reticle menut quan topa amb les antigues viles perifèriques absorbides pel creixement de la ciutat, en aquest cas l'ex-vila de Gràcia. Però aquest immens organisme urbà té encara altres cares prou menys amables. El boom demogràfic dels darrers decennis dugué a la construcció desordenada en espais urbanísticament poc o no gens adequats, o bé a la seriació de blocs. Tot plegat resulta ben allunyat d'aquella Barcelona romana o medieval, que era més aviat conseqüència ecològica de la plana i dels seus horts que no pas causa activa de transformació territorial. Els barris residencials són prou menys densos i més bonics. Hi ha cases baixes, jardins per tot. Són les comoditats del poble unides als avantatges de la gran ciutat, que és a tocar. Del cel estant, engolint la ciutat d'un sol cop d'ull o quasi, potser es fa més evident la condició urbana d'artefacte organitzat, de sistema que recorda un organisme. En l'estructura, en la circulació de materials i productes, en els balanços energètics, la ciutat es comporta com qualsevol ecosistema sofisticat. Hi regeixen les lleis ecològiques bàsiques, però aquí hi ha un altre element determinant, la voluntat social. La natura posa els boscos i les muntanyes, les temperatures i les precipitacions, la plana i el mar, les plantes i els animals, però no els fa pas als nius. L'ecologia explica, però és l'home qui decideix fer la ciutat i fer-la així. A la Mediterrània d'ultramar, la història urbana començà ahir, sobretot aquí, a Austràlia. Són ciutats sense centre històric, fetes d'edificis alts i moderns als barris comercials. Algunes, tanmateix, han aconseguit ja un encant especial ben remarcable. Mancades quasi de passat, l'arqueologia industrial hi fa el paper de memòria històrica. Plenes, però, de vitalitat i imaginació, transformen les limitacions en al·licients estètics i en gràcies urbanes, i no pas per manca d'espai. El centre comercial i administratiu hi té sempre una contrapartida de barris amb cases baixes, laxament distribuïdes. Són ciutats que han nascut 2.000 anys després. Ens costa d'imaginar com seran d'aquí a 20 segles quan Barcelona ja tindrà, si arriba, 4.000 anys d'edat. L'admiració que a nosaltres desperta un temple grec o un pont romà serà substituïda aleshores pel respecte al Golden Gate Bridge, probablement en ruïnes? La ciutat és el cau col·lectiu de l'espècie humana. Biològicament poc funcional, s'hi plantegen i més o menys resolen problemes diversos de circulació de nutrients i d'eliminació de residus del metabolisme urbà. Potser massa gran i densa, recorre artefactes per al transport que s'entorpeixen els uns als altres. Creixent i creixent, de qualsevol manera, malmet el propi paisatge i crea marginació. Però el sistema urbà té també molts aspectes positius. Genera art, informació i poder, serveis culturals, progrés científic i tècnic, civilitat, esbarjo i lleure. La circulació d'idees, el comerç i la indústria troben en la ciutat l'àmbit més idoni. La ciutat és el més humanitzat dels paisatges, tant de bo que fos també el més humà de tots.